Puestos a decir más veces que solo vayan a los estadios los nacidos en la ciudad, con lo cual terminarán jugando a las canicas. I aquí hi ha un acord molt blindat dels dos grans partits majoritaris de l'estat espanyol de que aquest tema és tabú i que qualsevol intent respecte al reconeixement de seleccions catalanes és un atac contra l'estat. Della mozione della Federazione Internazionale Comitato Centrale 125, voti contrari 43. L'oficialitat internacional de l'esport català ha estat frenada una vegada rere l'altra pels diversos governs espanyols. El novembre de 2005, per exemple, la Federació Catalana de Patinatge no va ser admesa internacionalment després d'una dura batalla política. El març de 2004, el Comitè Central de la Federació Internacional de Patinatge, reunit a Miami, havia admès provisionalment Catalunya. Era l'inici d'un capítol carregat de polèmiques. Sis mesos abans vam estar parlant amb el president de la Federació Internacional de Patinatge, juntament amb el conseller de Cultura de la Generalitat, el secretari general de l'Esport, i en David Moner, president de l'OFEC, i jo com a president, i on vam decidir i veure que les possibilitats dels reglaments de la Federació Internacional permetien l'ingrés nostre dintre la Federació, i a partir d'aquí vam planificar quan seria aquesta reunió i vam començar a treballar per portar tots els papers i estar a punt per demanar el nostre ingrés. Ens vam reunir a Miami i van venir en David Moner, el Ramon Baciana, el Rafael Ribó, i els vaig dir, espereu aquí, i quan jo consideri que al llarg de la reunió, per dir una broma, estic dormits, posaré el tema sobre la taula. Fue una reunión del Comité Central que el entonces presidente, el presidente Isidro Oliveras, fue el que allí propuso que Cataluña entrase. Era algo, obviamente, porque luego con el tiempo se ha demostrado que estaba ya absolutamente preparado, evidentemente, y entonces en aquella reunión de aquel comité central, pues se presentó como Cataluña provisionalmente accediese a ser un miembro de esa federación internacional. Evidentemente, al poco tiempo, pues en horas, llegaron las noticias a España y es cuando pues todo el mecanismo de salvaguardar los intereses de la Real Federación Española de Patinaje, pues se pusieron a trabajar. Venint amb l'avió des de Miami cap aquí a Barcelona, ja ens va sobtar quan ens van donar els diaris a l'avió, l'ABC, que en portada de l'ABC parlàvem del nostre ingrés a la Federació Internacional, i vam suposar que això portaria tota una sèrie de moviments, posicionant-se en cadascú amb la situació que es havia produït en aquell moment. Val a dir que tot aquest moviment s'havia, entre cometes, pactat amb els socialistes, perquè jo, quan vaig parlar amb les persones d'aquí, els vaig dir, si nosaltres no tenim l'acord, jo els vaig dir, hi haurà una reacció contrària a Espanya. Ho sabeu, m'han dit que sí. I aquesta reacció passarà que un moment o altre es necessitarà unes forces polítiques majoritàries. Per tant, cal comptar que Convergència, Iniciativa, Esquerra estaran absolutament d'acord. Però el PSOE o els socialistes s'estaran d'acord, nosaltres vam parlar amb els socialistes per dir-los, quan us posin contra la paret, què fareu? Perquè si teniu que cedir, poder no val la pena arribar tan lluny ara. Ens guardem les armes i ja veurem què. Però en aquells moments, quan es parlava d'això, era abans de l'11M famós. Hi havia unes eleccions a la vista i d'alguna manera es percebia com que no l'Aznar, però el Rajoy, fora guanyar aquelles eleccions i potser trobaríem els socialistes amb l'oposició una altra vegada, i reaccionar quan estàs a l'oposició és absolutament diferent a quan estàs al govern. L'oficialitat del patinatge català a Miami va provocar una ràpida reacció del Consell Superior d'Esports espanyol per impedir que Catalunya competís oficialment.
Mentrestant, a Catalunya, la decisió de Miami va ser acollida amb il·lusió i esperança per representants de l'esport català. Penso que ara s'obren nous horitzons perquè aquests obstacles es superin i tinguem doncs, un final que no sé quan serà, això ni sé si ho veuré, però en definitiva siguem optimistes i pensem que treballarem per obtenir-ho. Està clar que si en un esport com el hockey, que està reconegut a nivell mundial, doncs un esport que es practica molt aquí a Europa i la selecció catalana pot jugar oficialment, doncs crec que hi haurà altres països, hi ha altres jocs que també voldran imposar-ho, no? Si l'hoquei ho ha pogut aconseguir vol dir que els altres també ho podem fer, no? I bueno, a partir d'ara és quan comences una mica a tocar amb les mans doncs, bueno, aquest somni que tenim molts catalans. Que s'ha de felicitar a aquesta federació i, bueno, i com a català doncs, orgullós de que hi hagi un equip que pugui defensar doncs, bueno, els colors de Catalunya. L'oficialitat provisional aconseguida a Miami va permetre a la selecció catalana d'hoquei sobre patins de participar l'octubre de 2004 en el campionat B del món d'aquest esport a Macau. Catalunya guanyà el títol. El triomf català a Macau va provocar un gran rebombori polític. A Catalunya els jugadors van ser rebuts com a autèntics herois. Dèiem, bueno, farem una mica el ridícul perquè estarem sols pel carrer, no? I realment la sorpresa va ser brutal, no? Ens vam trobar els carrers plens de gent, ens vam trobar la plaça de Jaume a rebussar, i això va ser una sorpresa grata, evidentment, però també et demostra doncs, que la gent tenia ganes de celebrar un títol de Catalunya. Per mi, tota aquella rua que vam fer amb l'autocar descobert fins a arribar a Sant Jaume, com si fos el Barça que guanyés la Copa d'Europa o la Champions, em semblava un més error perquè era retroalimentar la por que hi havia a la capital d'Espanya amb tot això. És a dir, allò va incentivar encara més les gestions que des del Ministeri del senyor Moratinos es feien a diari. Unes setmanes després del triomf a Macau, l'ingrés de la Federació Catalana de Patinatge havia de ser ratificat per la Federació Internacional en una assemblea general a la ciutat nord-americana de Fresno. Aquesta vegada, sí, el govern de l'estat espanyol hi jugaria un paper rellevant. Si el Comitè Central havia acceptat a Catalunya, ja estava listo. No haver-lo llevat a una assemblea i no empezar a haver una renúncia a nivell global. ¿Por qué pasa eso si el mismo comité central donde estaba toda esta gente y era la cabeza a nivel mundial había aprobado la incorporación de Cataluña? No entiendo y nunca nadie me va a poder decir que lo que sucedió en esa noche negra que fue de Fresno. ¿El voto entonces es secreto? ¿Vamos a votar ahora? No, el voto está claro. El voto secreto, según el estatuto de FIRS, es solo para la nominación de los oficiales. Para todas las otras votaciones son voto claro. A petició de la delegació espanyola, a l'assemblea de Fresno es va prohibir que la votació fos secreta. Catalunya is not admitted. Hi van haver doncs, molts passadissos i hi van haver gent que es va sentir molt pressionada i hi va haver gent que va tenir dificultats per arribar doncs, a l'assemblea perquè no aconseguia doncs, a l'entrada al país. Va arribar un moment en què el govern Zapatero es va donar compte que això era una cosa perillosa. Jo em vaig reunir a Madrid amb la ministra Sansegundo, amb el portaveu aleshores del PSOE Rubalcaba, amb el Jaime Lisabeski, em van citar allà per veure què es podia fer. Jo els hi vaig proposar ofertes. No és que jo em tanqués a banda, jo els vaig dir, hi ha solucions. Hi ha solucions perquè vosaltres esteu més o menys contents i els altres estiguin més o menys contents. Perquè amb un pacte, no tothom està content, però més o menys tothom ha d'estar content. Jo els hi vaig donar una solució que no em van acceptar. El català Isidre Oliveres de la Riba, fins aleshores president de la FIRS,
Va dimitir en plena assemblea indignat davant les irregularitats que s'estaven produint. Home, la paraula xantatge està molt lluny de la paraula pressió, molt lluny, malgrat que a vegades un pot interpretar una cosa com l'altra. Jo vaig rebre pressions. En esa época yo era presidente de la Federación de Patinaje de Colombia y mi gobierno me llamó para decirme que no debía de apoyar la idea de Cataluña. Quan la gent del govern central se n'adona que això és un tema que se'ls pot escapar de les mans, aleshores és quan jo dic, figuradament, que el canciller Moratinos agafa el toro per les banyes i aleshores comença a despenjar telèfons, busca amb els seus ambaixadors a tots els països, aquests ambaixadors passen amb els ministres d'Esport o Cultura i aquests despengen el telèfon, parla amb el president de Patinatge Nacional i els hi donen instruccions clares i taxatives. Evidentemente, para defender los intereses de la Federación Española, recibimos, como todo el mundo sabe, la ayuda del Consejo Superior de Deportes, porque además no se ha escondido en ningún momento. Había representantes del Consejo Superior de Deportes en Fresno. Diversos presidents de federacions nacionals confirmen per primera vegada davant les càmeres que el govern espanyol va activar pressions diplomàtiques per indicar què havien de votar a Fresno. Yo vivo en Bogotá, en una zona periférica de la ciudad, que es una especie de campestre, unos condominios. Y estando allí, en Fresno, recibí una llamada de Colombia, de mi casa, donde me decían que habían personas extrañas afuera de mi casa. Y comencé a sentir algún tipo de presión. Afortunadamente, pues yo ejerzo una función política y tengo seguridad propia. Pues la verdad, hasta hoy no sé de dónde venía ese tipo de, digamos, de amenazas. Yo, unas personas extrañas, yo puse en conocimiento de las autoridades colombianas ese hecho. Y fue el mismo día de la elección en Fresno. Amenazas, sí, teléfono intervenido, sí. No puedo saber de dónde. Pero sí los tuve, sí llamaron a mi casa y sí también fueron amenazados uno de mis hijos. El que passa és que són pressions plenes de sutileses, no? Perquè són converses que tens, advertències, recordatoris, coses d'aquestes característiques, és a dir, a tu et va venir amb algun senyor, et va posar un gabinet al coll i et va dir, no cal posar un gabinet al coll, si no ets tonto et poden pressionar de mil maneres. Quan jo vaig entrar al Comitè Central en Fresno, a mi me llamaron ahí en ese momento y me decían que no fuera a votar, incluso Carmelo Paniagua fue uno de los que me llamó. Y yo recibí una llamada en ese momento de afuera a mi móvil, del gobierno colombiano, que cuidado que podría, que no debía de cambiar mi voto. Bueno, no debía de cambiarlo a favor de Cataluña, ¿no? Sí hubieron presiones a través de la misma Real Federación Española, incitando a que no se podía votar por Cataluña, llamando a la federación, mandando correo electrónico, llegando a decir que hoy España puede venir a ayudar nuevamente a Chile, lo que nunca lo hizo en toda su historia. Cuando se hace una jugada sucia a un miembro, y lo que se acaba de hacer hoy a Cataluña es una jugada sucia, y esto se paga. Cataluña cumplió con todo lo que había que cumplir y en el medio del partido se cambian las reglas. I decidim portar aquest cas, estudiar-ho detingudament i portar-lo al Tribunal Arbitrari de l'Esport de Lausanne per veure que ells diguin si realment el nostre procés ha sigut improcedent, no teníem dret a demanar el reconeixement i si es havien violat els reglaments de la Federació Internacional. El Tribunal d'Arbitratge de l'Esport, un organisme internacional amb seu a Suïssa, va dictaminar que calia repetir l'assemblea de Fresno. Es faria a Roma, però Espanya de nou tornaria a intervenir decisivament. Algunos opositores a nuestro ingreso
levantan como si se tratara de una amenaza que si entra a nuestra federación se abriría la FIRS a otras federaciones que no corresponden a estados soberanos. ¿Pero de qué federaciones hablan? ¿Es que hay tantas federaciones que tengan a la vez este potencial deportivo y tengan una nacionalidad detrás como tiene la Federación Catalana? ¿Me podría decir el señor Basiana con qué pasaporte se ha acreditado para poder estar en esta asamblea? Miren, les voy a enseñar el pasaporte que tiene este señor y los demás representantes de la Federación Catalana. Este. Este es el pasaporte. Y aquí pone España. En molts casos de gent de pressions, trucades de ministres a presidents de federació que en sa vida havien parlat entre ells, doncs, gent que venia de Centroamèrica i a passar per París, doncs, els funcionaris de l'estat espanyol els van parar dient-los i recomanant-los que és el que tenien que votar, pressions que havíem tingut, vull dir que va ser realment important. Jo recibí una llamada del secretario del Comité Olímpico Colombiano, doctor Alberto Ferrer, donde me decía que teníamos que tener mucho cuidado con Cataluña, que no ingresara al patinaje, porque el patinaje no iba a ser olímpico por esa razón. Jo, en pròpia persona, vaig assistir a l'Assemblea de Roma, on s'havia de ratificar l'expulsió de la Federació Catalana en el si de la Internacional de Patinatge. Jo, en pròpia persona, he vist sobres anant amunt i avall, no sé què contenien, imagino el que contenien, però he vist aquests sobres manegant-se i manegant-los per persones que depenien o que els treien o venien d'aquestes estructures de l'Estat. A mi hi ha gent, presidents de federació, que m'han dit, escolta, el meu ministre m'ha trucat per demanar-me que no voti a favor de Catalunya, perquè el ministre d'Exteriors d'Espanya l'ha trucat per demanar-li això. Jo això ho he vist. A l'Assemblea de Roma, el nou president de la Federació Internacional de Patinatge, Sabatino Aracu, també diputat del partit Força Itàlia de Silvio Berlusconi, no va dubtar en utilitzar arguments polítics per expulsar Catalunya de la FIRS. Aquest senyor, que és diputat de Força Itàlia de Berlusconi, amb una relació de privilegi entre FAES, la fundació del expresident Aznar, doncs, ho va declarar públicament, a més, ho va declarar públicament que ell, el president Berlusconi, d'acord amb el senyor Aznar i el conjunt de les fundacions FAES, doncs li havien dit que aquest tema es tenia que parar. I ell va ser una arma molt important per, des d'Europa, intentar bloquejar el vot europeu, cosa que es va aconseguir bastant. Quedava Amèrica, quedava Austràlia, quedava Àsia, quedava Àfrica i, per tant, es podia continuar guanyant, però després, quan va venir l'etapa Moratinos, allò ja va ser devastador. Es van confondre de persona, jo em dic Xavier de nom, la persona que esperaven també es deia Xavier, que és el gerent de la Federació Espanyola de Patinatge. Quan a l'arribar i confondre'm amb aquest altre senyor, ja em venien alguns països, presidents de països, diríem, en vies de desenvolupament, guinyant-me l'ull, hola Xavier, com estàs, que havien d'haver parlat amb ell per telèfon, i demanant-me per uns sobres. I vaig veure el tal Xavier quan va arribar al lavabo de la sala on es feien les votacions, fent córrer els sobres. Què hi havia als sobres, home? No ho sé, jo no puc dir què hi havia als sobres, puc sospitar-ho. És que no sé qui lo habla, és que lo demostre. La lluita per l'oficialitat internacional del patinatge no ha estat el primer cas en la lluita pel reconeixement de les seleccions catalanes. Des de fa un segle, l'esport català ha demanat veu i vot al món. El món de l'esport estava organitzat lliurement abans de la Guerra Civil, a temps de la República i abans. Vull dir que les primeres federacions catalanes es van constituir d'acord amb la llei d'associació de l'any 1876. En canvi, aquesta normalitat legislativa va ser trencat a motiu del franquisme i l'any 40-41 és quan es dicta les primeres lleis per al qual tot l'esport espanyol passa a dependre de la Falange. Llavors, en aquell moment es van imposar tres grans condicions antidemocràtiques. Una és que els presidents de les federacions eren nomenats per la Falange. En segon lloc, que
les federacions només podien existir si eren autoritzades per la Falange, i en tercer lloc, que per poder competir a nivell internacional hi havia d'haver-hi permís per part del govern espanyol en aquell moment. D'aquestes tres condicions, dues encara es mantenen. Jo crec que era una llei que va estar molt ben feta en el seu moment, que és evident que, com totes les lleis, amb el temps s'han d'anar canviant. Les lleis franquistes han privat, avui dia, que la Federació Catalana de Rugbi sigui reconeguda internacionalment. El 2 de gener del 1974, a una reunió que es va fer a París, la Federació Catalana, conjuntament amb unes altres federacions, la Federació Francesa, la Federació Alemana i algunes altres federacions més, va ser membre fundador de la Federació Internacional de Rugbi Amateur, que avui en dia és només ocupa l'espai europeu. Espanya en aquella primera reunió no va ser, la Federació Espanyola no hi és representada, però sí en una que es va fer el mes de març, que va ser la que avui hem dit definitiva, la fundació definitiva, en aquella sí que hi va assistir la Federació Espanyola. Per tant, durant un temps, la Federació Catalana i la Federació Espanyola van conviure dins el si de la Federació Internacional de Rugbi Amateur. Sí que és cert que un cop fundada definitivament la Fira en el mes de març del 34, al cap d'un temps la Federació Espanyola hi va començar a fer la seva campanya per expulsar a la catalana. Però el fet és que no va passar. El fet no hi ha cap expulsió feta ni acordada per cap òrgan de la Federació Internacional que ens expulsés. Des del 1941, l'Estat espanyol té competència exclusiva en la representació esportiva internacional. Des d'aleshores, les lleis s'han mantingut inalterables en aquest sentit. En els darrers anys, la Federació Catalana de Rugbi ha demanat poder tornar a la Federació Internacional d'aquest esport en qualitat de membre fundador. La justícia francesa va donar la raó als posicionaments de l'Estat espanyol, contrari al reconeixement de la Federació Catalana de Rugbi. Els arguments espanyols, basats en les lleis franquistes de postguerra, van ser admesos a París. Em vaig trobar, com a ciutadà demòcrata, em vaig trobar doncs, insultat perquè no podia entendre primer que un estat francès, que és el bressol de les llibertats, la llibertat, igualtat, fraternitat i del republicanisme, algun jutge pogués emetre una sentència basant-se en un dret d'un altre país, que més dintre no és cert, però d'una dictadura. Xavier Albert Canal va haver de suportar les ires de la Federació Espanyola de Rugbi per haver demanat l'oficialitat de la Federació Catalana. Tampoc és agradable que t'estiguin allà cada dos per tres, cada cop que demanes la paraula, per dir coses de l'Assemblea, no parlar res del deute ni del reconeixement, allà no parlàvem gaire d'aquest tema, però qualsevol intervenció que podia tenir defensant una proposta, fins i tot d'altres federacions, doncs clar, tenia la claca al darrere, calla i paga, tu el que deies és callar i pagar el dinero, o fins i tot algú que abans entrava el tipus polaco i aquestes coses. Home, no et fa gràcia, no veus perillar la teva integritat, però home, divertit tampoc és. En canvi, la Federació Catalana de Bitlles i Bowling sí que ha estat admesa com a membre de ple dret a la Federació Internacional d'aquest esport. Doncs això va ser l'agost del 2007 a Monterrey, el congrés ordinari de la Federació Internacional de Quillo. La Federació Catalana de Bitlles i Bowling va ser ratificada com a membre de ple dret. Dos dies abans havia estat admesa provisionalment pel Consell Executiu. Espanya va perdre la partida contra les bitlles i el bowling. Les lleis internacionals de l'esport van ser més fortes que les pressions espanyoles. Ells sí que es van preguntar per la situació a Espanya i aleshores es va informar de la legislació que existia, que hi havia una Constitució espanyola, que hi havia un estatut d'autonomia, que els esports estaven transferits a les autonomies i que nosaltres teníem al nostre territori tota la potestat de governar aquest esport en concret. Davant la impossibilitat d'aturar el reconeixement internacional de la Federació Catalana,
La Federació Espanyola de Bolos va denunciar a la Federació Internacional de Bitlles al Tribunal d'Arbitratge de l'Esport. Ells van creure fermament que el TAS donaria la raó, que no hi podia haver una federació catalana i una espanyola dins d'una federació internacional, cosa que hauria sovint d'haver mirat molt millor, perquè si recordem la sentència prèvia de patinatge, quan es va refer el Fresno, el TAS molt veladament va deixar anar que una federació catalana tenia dret a ser votada en un congrés, per tant, tenia la possibilitat de ser admesa si complia els requisits. Això, clar, el TAS va ser contundent. El TAS primer els va dir, escolti, la llei aplicable, l'espanyola no és, és a dir, aquí estem parlant de nivell internacional. Jo el que diria que són esports, normalment, evidentment, no són mai esports olímpics, possiblement no són esports molt d'ells ni reconeguts per al Comitè Olímpic Internacional, no ho sé, potser alguns d'aquests sí que ho són, i en la majoria dels casos, no estic parlant de... jo no conec exactament tots els casos, però en la majoria dels casos, el més possible... vaja, el que és segur és que no hi ha una federació espanyola d'aquests esports, en la majoria dels casos, no? I per tant, si no hi ha una federació espanyola, no hi ha problema que hi hagi una federació catalana, com pot haver-hi una federació de qualsevol altra regió esportiva, sempre que la Federació Internacional d'aquest esport ho reconegui, no? La Federació Catalana de Futbol Sala també ha estat reconeguda en l'àmbit internacional. En aquest cas, les instàncies esportives espanyoles han optat per impedir, per vies diplomàtiques, que jugadors de futbol sala d'altres països vinguin a Catalunya a competir en partits oficials. La veritat és que els russos moltes vegades han demanat poder venir o poder països de l'est venir aquí, i quan sabien que venia a les competicions no se'ls han generat els visats, no, fins i tot. En un correu electrònic adreçat al seu homòleg català, el president de la Federació Europea, Valeria Comian, en lamenta la situació. Estimado Josep, por desgracia, una vez más el consulado de España no me da el visado, demostrando que la invitación oficial hecha por la Federación Catalana de Fútbol Sala y Gobierno Catalán no vale la pena para las autoridades españolas. En el cas del futbol, ara mateix el reconeixement és molt complicat. La decisió està en mans dels organismes internacionals. Home, jo diria que doncs els màxims dirigents de FIFA, i no personalitzaria, i els màxims dirigents de UEFA, especialment, veuen com si, amb simpatia el fet de que, doncs home, nosaltres doncs tenim una història pròpia, unes institucions pròpies, una cultura, i expliques doncs que la nostra cultura és tan respectable com qualsevol altra cultura existent a la comunitat internacional, doncs entenen les nostres aspiracions, no? Aquí la situació de conflicte es presenta amb l'Estat espanyol, que no dona l'autorització a FIFA perquè Catalunya pugui competir oficialment. Actualment, la Federació Catalana de Futbol ha de demanar permís a l'Espanyola per organitzar fins i tot partits amistosos. Sempre estàs amb el dubte de si t'acabaran donant o no autorització per jugar al partit corresponent, i finalment sempre acabes en mans d'una doncs, junta directiva de 25, 30, 40 directius de la Federació Espanyola de Futbol, que són els que acaben decidint si et permeten jugar per Nadal, si et permeten jugar durant l'any, si et permeten jugar doncs amb determinades dates. L'octubre de 2007, la Federació Espanyola va prohibir la celebració d'un partit amistós entre Catalunya i els Estats Units. Ens vam trobar doncs que una selecció doncs com és la dels Estats Units volia venir a jugar a Barcelona, teníem l'acord entre les dues parts, però el president doncs de la Federació Espanyola de Futbol va fer tot el possible doncs per impedir aquest partit, i evidentment al final la Federació Espanyola de Futbol a nivell internacional és qui té la força en aquests moments, i no van poder jugar el partit, i els Estats Units no va poder venir a jugar contra Catalunya. Però al final estic convençut que sí que s'aconseguirà, perquè no s'entén que en el món de l'esport, en el segle XXI, doncs no deixin a una federació de futbol poder organitzar aquells partits amistosos que consideri oportú. I per tant, això no ho pot entendre ningú. El problema principal, com en altres esports, és un possible enfrontament entre Catalunya i Espanya.
El juny del 2007, Catalunya i Espanya s'havien de veure les cares en un campionat europeu de futbol sala. El govern espanyol no va arribar a temps d'aturar el partit, però sí que va aconseguir prohibir que els seus jugadors mostressin la bandera espanyola durant el maig. Va arribar un ordre des de l'ambaixada espanyola de Moscou al govern regional de Yakutia demanant que no s'utilitzés cap simbologia espanyola en aquesta competició, no? De tal manera que es van tenir que retirar totes les banderes espanyoles, no es va poder posar l'himne espanyol i es va donar l'anècdota que en el primer partit, per no fer sonar l'himne espanyol, els russos van posar el God Save the Queen, no? L'himne d'Anglaterra. I la veritat és que varen haver-hi fins i tot jugadors d'Espanya que, per por a represàlies, es van tapar l'escut espanyol que portaven bordat a la samarreta espanyola. Les traves per part de l'Estat espanyol per impedir que l'esport català es projecti internacionalment s'articulen de moltes altres maneres. Un exemple és el cas de les curses de muntanya. El juliol del 2008, la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya va impulsar una nova federació internacional, l'IESF, Federació Internacional de Curses de Muntanya, que substituïa l'anterior organisme, la FSA, Federació d'Esports d'Alçada, fundada el 1995. La Federació Catalana d'Esports de Muntanya era membre de ple dret de la FSA, però amb l'arribada de la nova Federació Internacional, l'ISF, en va quedar exclosa. Així, atletes catalans que han estat campions del món per Catalunya, com Kilian Jornet, Agustí Roc o Anna Serra, hauran de competir obligatòriament per Espanya en les futures Copes del Món. El novembre de 2009, el Consell Superior d'Esports va prohibir a una representació espanyola participar en un campionat internacional de futbol, ja que en el primer partit s'havia d'enfrontar amb la selecció catalana. El Consell Superior d'Esports, amb un informe de l'Advocacia de l'Estat, va advertir per carta les sancions en cas que esportistes espanyols de futbol s'enfrontessin amb Catalunya. Se abstengan de utilizar los símbolos nacionales en las competiciones internacionales en que participen, ya que de no hacerlo así, se ejercerán las acciones penales que sean procedentes por la presunta comisión del tipo penal de desobediencia. El que no es pot donar de que una part d'Espanya jugui contra tota Espanya. Aquest és el dilema que podríem dir que ens trobem, no? És un maltractament, atès que hi ha exemples de referència, com podria ser el cas d'Escòcia, on el Regne Unit permet perfectament que Escòcia tingui una selecció nacional que pugui competir en un mundial. A la Xina n'hi ha 4 de federacions esportives per estat d'un mateix esport, als Estats Units n'hi ha 3, al Regne Unit n'hi ha 4, per tant això és evident que cap al seu propi pes, perquè la realitat diu que hi ha 52 casos així, per tant no seria estrambòtic, sinó més aviat normal, que Catalunya, a través de la Federació Catalana de l'Esport que sigui, formés part d'una internacional al mateix temps que la Federació Espanyola. Seria un cas de normalitat absoluta. No hi ha cap cas en el món en què, torno a dir, una part d'un estat, una part normal d'un estat, per molt autonomia que tingui, ni el cas d'Escòcia, que jugui contra el seu propi estat. Que no hi ha cap principi general del dret esportiu que impedeixi que coexisteixin 2 seleccions o més en una mateixa federació internacional. Però l'estat espanyol no ho veu de la mateixa manera i opta per intervenir en el funcionament de les federacions esportives que són entitats privades. Puede ser motivo de sanción, ya que se incurre en falta muy grave la participación en competiciones o actividades de carácter deportivo organizados por personas o entidades no afiliadas a la Federación Española de Taekwondo, Unión Europea de Taekwondo y Federación Mundial de Taekwondo. És que hem de partir de la base que unes federacions, i estic parlant de les federacions espanyoles i les federacions catalanes, són uns ens que és un mix, jo diria, d'entitat privada i pública, perquè no oblidem que, sobretot per la pròpia llei de l'esport, són entitats que tenen una funció pública també i que reben subvencions de l'Estat o també de les comunitats autònomes respectives. Per tant, en aquest cas, a més, hi ha una llei de l'esport que és la llei que és evident, la llei que impera a tot Espanya.
I per això hi ha una responsabilitat del govern d'Espanya per fer complir aquesta llei. Que si jo demano davant d'una organització internacional, o sigui la Federació Catalana, demano davant d'una federació internacional poder entrar, si les normes d'aquesta federació em diuen que puc entrar, puc entrar. I no hi ha cap norma de dret intern, perquè qui regula això és el dret intern de la federació. I normalment aquesta federació, normalment no, segur, es regeix per la llei nacional d'on té la seu o on està constituïda. L'Estat el que hauria de tenir en compte és que una federació catalana no deixa de ser una federació, una entitat de dret privada espanyola. I per tant, que si no fa res fora de la llei, no se la pot atacar amb mecanismes públics utilitzant recursos públics per evitar aquesta finalitat. És a dir, si l'Estat considera que això és il·legal, el que ha de fer és anar al jutjat, denunciar-ho i que el jutjat digui si és il·legal o no un intent de reconeixement d'una catalana a l'internacional. L'Estat no fa això, l'Estat juga brut, juga tan brut com pot, amb tots els elements que té, que són molts. Qui fou el màxim responsable del Consell Superior d'Esports espanyol, Jaime Elisabetsky, ha declinat participar en aquest documental. La majoria d'esportistes catalans prefereixen no opinar sobre les seleccions catalanes. Por a possibles represàlies? Els esportistes amb esports majoritaris doncs, no es mulleran. Si es fixem en futbolistes, en jugadors del bàsquet, ells es dediquen a jugar al seu esport. Aquestes respostes les passen als polítics, són els que han de fer la feina, i així doncs, et treus el pes de sobre. No? Tinc el record d'haver guanyat algun títol d'aquests europeus i mundials i que la gent onegés les banderes espanyoles. Jo pensava que ja estic fent aquí, no? Que maco seria que la gent onegés les banderes catalanes. I aquest fet, doncs, es va interioritzant i arribes un moment que prens la decisió de dir, hòstia, jo que vull realment representar Catalunya i el que sento és això. I d'aquí va venir la decisió. Van dir que si no volia anar a la selecció espanyola, que evidentment estava obligat, doncs no jugaria a hockey i m'hi valitarien durant el temps que fos possible. I clar, això a través del president de la Federació Espanyola. Nosotros a nivel de clubs, a nivel de Federación Española, de jugadores pertenecientes a las selecciones españolas, en ningún momento ha habido ningún problema. Y si alguien en algún momento se hubiese, no quiere participar o por lo que sea, pues nosotros no ponemos a nadie la pistola en el cuello para que participe. Yo creo que cualquier jugador que ha sido llamado por la selección española ha asistido, y si alguno no ha querido asistir, pues se reemplaza por otro, pero que yo conozca no ha habido ningún. Solamente hubo un momento, el caso de Mas Oliver, quiero recordar, pero como también hay una cosa no muy clara en su momento, pero que a nivel de Federación Española ni se actuó como se dijo, que es que vamos a meter una sanción de 2 años, no sé qué. Nada, absolutamente. Se cubrió esa baja y nos quedamos campeones del mundo. Sí, el fet de que estigui un jugador per haver triat la selecció catalana, doncs era una mica fort, no? Una mica desmesurat i molt trist, perquè un jugador no pot triar-ho. No? I es van veure forçats doncs, a crear una reunió, suposo, d'urgència, d'emergència, i bueno, em van reunint a mi, em van tancar en una habitació, i allà em van dir tot el que creien pertinent i jo doncs els vaig haver d'escoltar. I un cop va acabar la reunió van dir doncs que quedava lliure, quedava lliure de tota càrrega, però que bueno, que els hi servia d'experiència. L'any 2003 va ser un any, per mi va ser un punt d'inflexió en la meva carrera esportiva. Jo sí que estava concentrat amb la selecció espanyola a Andorra, estava en una pretemporada, un prestatge, una preselecció, i en aquell moment el tema de Catalunya començava a bullir, no? I va sortir en aquell moment en els diaris una enquesta que ens feien a diferents esportistes, entre ells vaig sortir jo, en les que et deien que et preguntaven si en igualtat de condicions tu iries a jugar amb Espanya o amb Catalunya. Jo vaig dir en aquell moment, em vaig mullar, diguem-ho així, i vaig dir que jo en igualtat de condicions, que això és molt important, dic, jo jugaria amb Catalunya. Vale? Això ho vaig dir un dia
y el andamá estaba fuera de la selección española. Todos los jugadores que son llamados para competir con la selección nacional tienen que acudir, salvo que se encuentren en los impedimentos legales que están debidamente señalados. Entonces yo creo que cada jugador sabrá muy mucho lo que tiene que hacer en ese momento. Que jo sàpiga, no hi ha hagut cap cas d'una sanció per aquest cas. És a dir, que és normal que si es crida amb una persona per competir amb la seva selecció nacional, en principi ha d'estar disponible per fer-ho, no? Però a l'hora de la veritat, que jo sàpiga, no hi ha hagut cap sanció i per tant, bueno, no ho sé, es podria canviar. Jo no veig que això fos un inconvenient, no? Els esportistes d'elit consultats han declinat intervenir en aquest documental. El fet que hi hagi una possible sanció pot fer que els esportistes catalans pensin que la vida esportiva és curta i que no cal que se compliqui la vida. Però això també s'ho podia pensar el Cassius Clay quan li van dir que si no anava al Vietnam doncs agafaria i li traurien el títol, i no s'ho va pensar dues vegades, no? Hi ha gent que és d'una manera i hi ha gent que és d'una altra. A part de ser la Federació Espanyola, hi ha gent que són amics teus perquè portes molts anys allà, tenint una relació bona amb tothom, i em va sobtar que no hi hagués ningú que traies, que em tingués una explicació. I una altra cosa que també em va doldre, i això vull deixar-ho dit, és que els companys van dir que tots el recolzarien, però el dia de l'endemà, quan em van fotre fora, tothom mut i ningú va respondre. El desembre de 2006, el jugador de futbol Oleguer Preses va ser convocat per la selecció espanyola. L'exdefensa del Barça havia expressat públicament que la seva única selecció era la catalana. Això va provocar un gran rebombori mediàtic. Finalment, Oleguer va anar a la concentració de la selecció espanyola, però després no el van tornar a convocar mai més. Quan el Oleguer es va posicionar, doncs nosaltres vam respectar absolutament la decisió, més enllà de les pressions que vam tenir doncs, perquè doncs, el féssim reconsiderar la seva postura, inclús algunes venien de tot àmbit, perquè doncs, sembla ser que hi ha una situació preestablerta doncs, que en fi, que s'ha de tenir cert seguidisme de tota una versió oficial, no? En aquest sentit, l'Oleguer es va manifestar com a ciutadà per fer un exercici de llibertat individual i nosaltres la vam respectar. Ara bé, jo crec que aquí mai s'ha de fer responsable als jugadors, perquè els jugadors, com tot ciutadà, ha de doncs, seguir i acatar les lleis que estan vigents, no? I sí que conec jugadors que segur que els agradaria, segur que els agradaria i molt, però clar, el fet de renunciar a l'espanyola i anar a la catalana aspires, en teoria, a jugar als europeus i mundials, a no jugar res. Davant les dificultats per aconseguir el reconeixement internacional, alguna federació catalana, com la de patinatge, ha optat per fórmules imaginatives per poder competir en torneigs oficials. El mes de febrer de 2007, l'Assemblea de la Confederació Sud-americana de Patinatge va confirmar l'ingrés de Catalunya en aquest organisme. El govern espanyol també mirà d'impedir-ho, però no se'n va sortir. El president de la Confederació Sud-americana en aquell moment, l'Ernesto Cajaravilla, i a més era president de la Federació d'Uruguai, em convida a mi anar a Montevideo, que havia, en aquell moment s'estava celebrant el Campionat del Món B allà d'hoquei patins, i em convida a mi, convida el que és el president de la Federació Argentina i l'Armando Quintanilla, que era membre de la Federació Xilena de Patinatge. Llavors allà ell, sorprenentment, doncs demana que ingressem dintre la Confederació Sud-americana, donat que ells creuen i han estat treballant i valorant que el continent sud-americà és molt gran, hi ha molts pocs països, i que la competició que tenen entre ells doncs és menor. Para mí esto es surrealista, absolutamente surrealista. L'ajuda econòmica de Catalunya a la Confederació Sud-americana de Patinatge, aportant serveis tècnics i material, ha permès una notable millora de l'hoquei sobre patins en aquest continent. Varias cosas con equipación, porque bueno, en Uruguay no tenemos nada a nivel de materiales, protecciones y eso. Con el tema del transporte, cosas que por venir de un país económicamente bastante mal,
no lo hubiéramos podido lograr nosotros, ¿no? La Federació Espanyola de Patinatge va mirar de frenar la inclusió de Catalunya a la Confederació Sud-americana, amenaçant de retirar suposades ajudes a diverses federacions del continent americà. Anem a aquesta assemblea, mentre estem allà a Buenos Aires i hem parlat ja amb tots els països i en un principi sembla que tenim el suport de tots ells, a Buenos Aires hi havia un membre del Consell Superior de Deportes i el Carmelo Paniagua, que no s'acosten a l'assemblea, però sí que els van cridant a tots els països un a un a capitulacions per anar-los explicant què és el que havien de fer. Nosotros, Cataluña participa en campeonatos sudamericanos y nosotros no... ahí están los resultados. No hemos dicho nada, ya cada uno sabrá lo que hace en su momento y las leyes, si las está vulnerando o no las está vulnerando. Cada uno es muy libre de actuar en su jurisdicción, en su forma de ser, y desde luego la Federación Española de Patinaje no ha puesto nunca ningún impedimento. ¿Por qué? Porque jurídicamente la Federación Catalana es un órgano independiente. Ahora bien, hay a cada cual en su forma de actuar, ¿no? Lo que sí puedo asegurar es que se ha pretendido por parte de la Federación Española de Patinaje, en cabeza de su presidente, Carmelo Paniagua, estropear, manejar, manipular el patinaje de América. Ha querido crear una confederación paralela a la Confederación Panamericana. Ha querido dar ayudas económicas a muchos países de América con la posibilidad que políticamente pues tenga el respaldo él para las decisiones que quiera tomar. Jo no sé si és comprar o no comprar, es va fer públic allà i consta a l'acte d'aquella assemblea l'oferta a la Federació Espanyola de 25.000 euros doncs, de com a donació a la Confederació Sud-americana per portar a terme els seus projectes. Dintre l'assemblea, doncs, els països que estaven més posicionats al costat nostre van defensar aquesta postura. Dintre el guirigall que es va tornar a produir a l'assemblea, l'Ernesto Cajaravilla va presentar la seva dimissió i a partir d'aquí agafa el vicepresident primer, agafa la presidència, que és l'Armando Quintanilla, recondueix totalment la situació, s'acaba l'assemblea, el grup dissident recolzat per la Federació Espanyola i el Consell Superior de Deportes s'inventen un acte de la reunió que no va ser i al final doncs, va sortir la veritat a la llum i el procés doncs, ha seguit amb una certa normalitat. I això fue muy desagradable. Se hizo una acta falsa, la cual fue mostrada en España. Nunca fue esa, la verdadera fue la que yo le mostré al mundo entero, se lo dije a mucha gente. Fui muchas veces burlado por gente de la Real Federación Española porque me decían, usted es el presidente de la Sudamericana que no existe. Yo le decía, no, hay una sola Sudamericana en la que yo soy el presidente. Efectivament, de l'Assemblea de la Confederació Sud-americana de Patinatge, celebrada a Buenos Aires el 10 de febrer del 2007, en van sortir dues actes, una d'oficial i una altra d'oficiosa impulsada per la Federació Espanyola. L'acte oficial de la Confederació Sud-americana és la que es manté avui en dia en plena vigència. Catalunya és membre de ple dret d'aquest organisme. Hi ha algú que pensa que estem condemnats al fracàs i que els catalans mai tindrem seleccions catalanes, però s'equivoquen, perquè és una evidència que sí, perquè ja n'hi ha. O sigui, hi ha federacions que estan competint de forma oficial i no en partits de costellada. A veure, a mi m'agradaria veure aquest somni fent realitat el més aviat possible i el poguéssim viure nosaltres, no? Però si hem de treballar perquè aquest somni el facin realitat els nostres fills, doncs crec que en fi, que és un repte pel qual val la pena lluitar. Bueno, torno a dir que jo crec que hi hagi una selecció catalana, això no és un problema. Que hi hagi una selecció catalana em sembla molt bé, i no simplement en partits amistosos. És a dir, que hi hagués un campionat d'Europa per regions. A mi em semblaria perfectament que hi hagués i que pogués competir Catalunya. De vegades s'ha parlat amb una altra cosa, fins i tot els jocs a la Mediterrània, perquè no es fan per regions. És un tema més complicat i més difícil, però podria ser fins i tot una sortida. Podria ser fins i tot una sortida, no? Difícil, però es podria parlar. Però és que en aquest cas, a Espanya hi haurien d'haver-hi 17 equips.
sense comptar Ceuta i Melilla. I, esclar, seria molt complicat i que no hi hagués un equip d'Espanya. Poder haver optat per Catalunya en lloc d'haver optat per Espanya, per mi, a nivell personal, és el més gran que he fet esportivament. Jo ja entenc que hi hagi gent al món de molt bona fe que estigui disposada a lluitar per causes perdudes, no? Jo personalment no soc aquest tipus de persones. Jo si entro en una guerra és perquè crec que la puc guanyar. Aquesta és una guerra molt dura, molt crua, l'Estat s'ho pren molt seriosament, però si entro és perquè crec que al final del túnel hi ha llum. I d'una manera o altra, guanyarem. A la tardor de 2010, Catalunya té reconegudes internacionalment 21 seleccions nacionals catalanes que competeixen amb els mateixos drets i deures que qualsevol altra nació del món. La majoria de federacions catalanes treballen actualment per aconseguir el reconeixement oficial.